Arcs de Sant Cugat del Rec. Aquests dos arcs medievals, situats a la cantonada de la plaça de Sant Cugat amb el carrer del Forn de la Fonda i que suporten uns jardins d'una casa del carrer del Terròs, són el que en queda d'una antiga església que ocupava els terrenys que avui són la plaça de Sant Cugat, que duia el nom de l'església de Sant Cugat del Rec, construïda al segle XI, reedificada diversos cops, 1287, 1626, 1632 i 1830, i cremada el 1936 i enderrocada després. Estos dos arcos medievales situados en la esquina de la plaça de Sant Cugat con la calle del Forn de la Fonda y que soportan unos jardines de una casa de la calle del Terròs son lo que queda de una antigua iglesia que ocupaba los terrenos que hoy son la plaça de Sant Cugat, que llevaba el nombre de la iglesia de Sant Cugat del Rec, construida en el siglo XI, reedificada varias veces, 1287, 1626, 1632 y 1830, quemada en 1936 y demolida después. Si vols estar al dia dels meus vídeos a Barcelona, subscriu-te al canal Ciro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Ciro News i compártelos en la red.